Avui ens visita l'Oriol Mercader, que és psicòleg esportiu, i ens parlarà de la relació entre el món de l'esport i el descans. Explica'ns una miqueta, sisplau. Bé, doncs cada cop veiem més que el tema del descans l'hem d'introduir en l'entrenament. Fins i tot estem veient que, com ara així la gent té la consciència que per fer una marató s'ha de fer una prova d'esforç, si vol aconseguir el seu màxim nivell, s'ha de fer un estudi personalitzat de com és el seu son, els seus ritmes circadians i adaptar el seu dia a dia dintre del que pugui, els seus entrenaments dintre d'aquestes característiques personals que té ell amb el son. És introduir al final el descans dintre del programa d'entrenament, per dir-ho així. Veure'l com una variable realment molt important. Superinteressant. Moltes gràcies, Oriol. Gràcies. No has dormit bé? Has de canviar de matalàs. Vine a Dormity, increïblement bo i sense ser car.